tu. Sabien que així a la Comunitat Valenciana tenim una de les plantes silvestres més amenaçades del país? De fet, està en perill d'extinció. És una autèntica relíquia. La ciència està lluitant perquè no desaparega i sembla que els investigadors van pel bon camí. Toni Esteve ha anat a Serra, a la comarca del Camp de Túria, per comprovar com s'està aconseguint que aquesta planta no desaparega per sempre. Toni? Avui volem mostrar-los un exemple perfecte de com, gràcies al treball coordinat de moltíssimes persones i al llarg de molts anys d'investigacions, s'ha pogut salvar una espècie amenaçada. El que tinc així és un exemplar d'estepa de Cartagena, que pot ser una de les plantes més amenaçades de tota la península ibèrica. I així, Pilar, a Serra esteu realitzant una plantació per intentar preservar-la. Sí, así es. Como ayuntamiento estamos intentando poner nuestro granito de arena en este proyecto tan interesante. Por un lado, en el colegio se han llevado a cabo jornadas divulgativas y concienciación a los alumnos, y por otro lado pues estamos cediendo espacios para poder realizar estas plantaciones de estas especies. Clar, perquè com hem comentat, esta pot ser l'espècie més en perill d'extinció de tota Espanya. Sí, así es. Cediendo estos espacios e intentando realizar un manejo correcto, siempre apoyados y ayudados por el parque, pues esperemos que podamos verla en nuestro entorno y hacerlo más atractivo si cabe. Molt bé, doncs moltes gràcies, Pilar. Totes aquestes plantes que veuen així, que estan plantant-se, tenen un origen. L'origen és una sola planta que es va conservar de manera silvestre, l'única que queda a tot el món, i es troba així al nostre territori. Nosaltres este matí hem estat en les instal·lacions del CIEF, on hem vist com està reproduint-se. Imma, esta és la instal·lació on esteu reproduint l'estepa de Cartagena i tot va començar en una única planta. Sí, en una única planta que se encontró en 1986 y en el año 2013 por fin conseguimos unos poquitos frutos con unas pocas semillas que dieron lugar a estas plantas que tenemos aquí en este invernadero. Clar, perquè quin era el problema en esta planta? El problema de esta planta es que necesita de otras plantas como ella para poder cruzarse y producir semillas. Estava a soles en el món. Estaba sola y no podía reproducirse. I des d'aleshores heu aconseguit reproduir centenars d'elles. Miles. Cada año estamos produciendo entre 500 y 1000 plantas que mantenemos aquí en el invernadero hasta que tienen un tamaño adecuado para poder reintroducirlas en el medio natural. A fecha de hoy tenemos unas 8 poblaciones creadas que nos puedan dar esperanzas de que esta especie se pueda perpetuar por sí sola a lo largo del tiempo. Ricardo, estem així a 4 graus, això és un banc de germoplasma. Sí, així és la càmera de conservació de les llavors. Així tenim els lots de llavors, així tenim el Cistus heterophilus subespecie cartaginensis, i així és on tenim els diferents lots de llavors. I ara el que hauríem de fer és anar a germinar-les, no? Correcte, ara passaríem al laboratori i allí en una plaqueta, en les condicions adequades del laboratori, ja se ficarien en una plaqueta per a sembrar. Continuem a Serra plantant estepa cartagenera, esta planta en perill d'extinció, que té una història que és una història de triomf col·lectiu, Miguel, perquè així sou molta gent els que esteu treballant per tal de salvar-la. Sí, bueno, esta planta ve del CIEF, dels vivers del CIEF, que és el Centre d'Investigació i Experimentació Forestal de València, i és una planta en perill d'extinció, i dins del procés de recuperació de la planta hem entrat un projecte, hem fet un projecte, el Parc Natural, en l'Ajuntament i el Col·legi de Serra, per a ficar-la en valor. Clar, perquè ara ja tenim prou població, material vegetal, per a que la planta pugui mantindre's, i és el moment de donar-la a conèixer, de divulgar, que és molt important. Sí, la funció nostra del parc, en col·laboració amb el CIEF i l'Ajuntament de Serra, és donar un pas endavant en el pla de recuperació de l'espècie. Aquesta espècie ja s'ha implantat en el medi natural, en certes plantacions, i ara el següent pas del pla de regeneració de l'espècie és donar-la a conèixer. I és on anem entre nosaltres. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Miguel. I vostès ja ho saben, és importantíssima la divulgació perquè no pot protegir-se allò que no es coneix.